No és una novetat si diguem que el món no és just, que de tant en tant n'hi ha persones que se troben en l'ull de l'huracà per defendre una postura determinada, per ser fidels a la seva forma de pensar. I en València som ben conscients d'això. Si penses d'una determinada manera al respecte de la nostra cultura i la nostra llengua, has de ser inevitablement fascista. I té igual la teua autèntica ideologia, la teua vivència familiar o els teus fets, l'etiqueta ja la tens col·locada. I si damunt tens un caràcter fort, conformat per les adversitats que has hagut de superar pel fet de ser una dona i filla del bando vençut, encara més. Perquè sí, no deu ser gens fàcil ser una pionera en un món d'hòmens. És per això que avui volem conèixer la part més íntima d'una persona que és història viva d'una època conflictiva en València. Volem conèixer a la persona familiar i dedicar l'educació que s'amaga darrere de la coneguda Maria Dolors García Broc. Benvinguda, Lola, al programa Moseguellos en los Chester, que, com saps, estem celebrant perquè fem els nostres 10 anys com a editorial i estem volent compartir-ho en els nostres autors, les persones que considerem importants dins de l'editorial. Doncs ben trobats i encantada de veure que aneu pujant ràpidament en aquest món complicat, però com sou, com digueu els joves, com sou uns crac, doncs segur que arribareu on se proposeu. Estic davant d'una persona super totterreny, polifacètica en tots els sentits. En quin àmbit t'has sentit més còmoda? En el de l'educació, en el de la política, la cultura? Sense dubte en el de l'educació. Sí. Si tinguera que tornar a elegir carrera, jo agarraria educació. Encara que, com a anècdota, que dius tu, tens molta vida? Doncs si tant, tenc 80 anys, ja me diràs tu si tinc vida. Però jo anava a fer farmàcia, però en València no n'hi havia. I mon pare no volia que me n'anara a Granada. I les monges de Santa Anna digueren, anem a ficar magisteri, cridaren a les famílies més conegudes i les demanaren per favor que matricularen a les filles. Jo estava fent 6 de batxiller. I com només feia falta fins a quart en magisteri, me vaig matricular perquè les monges tingueren una llista de peticions. M'encantà i fins avui. I és curiós, ara que nombres això, que compartires col·legi en altre autor nostre, en Antoni Ruiz Negre. Ja, però és que ell té una memòria, aquest home, que és assombrosa. La primera volta que m'ho digué, jo dic, sí, és de veres. Sí. A més, és curiós, perquè en aquella època els homes anaven per una banda i les dones anaven per altra. Sí. Ni jugaven junts en el recreo, ni te deixaves mirar, ni te deixaves rosar. No, allò era molt diferent avui. És que han passat dies, Han passat dies. En aquesta època, un poquet més avant, durant la dictadura franquista, diguem que tu montes el teu propi centre educatiu. Ja el munté, acabava de complir els 18 anys i el vas muntar. I te situes com una dona entre homes. Absolutament en solitari, no n'hi havia ninguna dona. I a més era dur perquè els homes en aquella època ara dirien, són machistes. Doncs no, eren gent molt acostumbrada al piropo. I clar, quan tu entraves en un lloc, una era atractiveta, fa mal que ho diga, però ara no el pareix, però sí. I resultava pesat, perquè totes les... I te consideraven algo menys perquè eres dona. I jo era molt tímida, encara que no ho parega. I allí es començava a donar-me compte que o mossegues o te mosseguen. Però bé, estigui a gust, la gent se comporta bé, molts companys van muntar també escola, a quasi tots les ha anat millor que a mi perquè sempre ha sigut una romàntica de l'educació. A mi m'agradava més el reto i l'ajudar al xiquet, i sé que no val per res, tots valen per alguna cosa, i això era el meu reto. Però jo molt satisfeta, m'agradaria, i a més afortunadament Javier és historiador, Isabel pedagoga, o sigui que a tots els agrada el mateix. Sí, acabaren inclús heredant el centre educatiu i treballant allí. Treballant allí. Actualment la teva filla és la directora pedagògica del centre. Sí. Eixa època que acabem de nombrar, on eres l'única dona entre homes, uns homes machistes de l'època, acabes de dir que
te va formar en mossegar, no? En ser valenta, en ser... Sí, en dir, si estic callant no existís. I me donava tanta vergonya intervindre en les coses que... I jo deia, però si jo el que estan dient m'ho tinc més clar que ho tenen ells. I ahí és on es comenci a dir, per favor, jo també vull parlar. Però bueno. I aquest caràcter que forges, posteriorment, entres en política, en Unió Valenciana obtens bons resultats, entres en una conselleria, com no sé com se deia en aquella època. Sí, conselleria. I ahí sí que de prens a mossegar de veres. Ahí de veres. Ahí la sorpresa meua és quan arribi la primera legislatura, no, era consellal però no teníem poder, ningú poder. I entonces me doné compte, la primera volta que anàrem al primer pleno, jo dic, i per què esta gent vota en contra de lo que s'està plantejant si és una cosa lògica i bona? I me doné compte que un consellal no era aquest personatge que teníem tots en la ment, que era alguna persona molt formada i molt preparada. Me doné compte que d'això res, que de servidors del poble no, i que molt preparats tampoc. I és quan poquet a poquet te dones compte que estàs en igualtat de condicions, per lo manco en igualtat. I ahí te tingueres que aferrar fort a la taula, perquè si no t'hagueren afonat totalment. Però m'agrada. A més, pogueres dur a terme coses com el xec escolar i imagino que tantíssimes altres coses. Sí, se publica molt en valencià. El xec escolar va ser una de les coses que més m'agradaren. Algun personatge... Jo parlava del nacionalisme i per mi el primer nacionalista era Vinatea, me costa molt, se ficaren en mi tot el que volgueren. Varen fer exposicions interessants, per exemple la de Lluís Vives, que me la critica el Levante també moltíssim, fins que la reina digué, darrere d'esta exposició les exposicions eren una altra cosa. Clar, si l'havia dit la reina, és que era de veres. És curiós, has parlat de nacionalisme, sempre tan etiquetat com a la fascista de dretes, Lola García Bro. Acabes de dir nacionalisme, algo no me quadra. Doncs no te quadra perquè jo de fascista no tinc res. Quan volia obrir l'escola no podia. No me'l permetia perquè era filla d'un republicà que havia estat en la presó 6 anys. Bueno, 6 anys condenat, però estigué 4. I no me deixaven obrir-la. Entonces, les monges de l'escola donaren uns escrits de bona conducta i de tot això, i la podia obrir, a pesar de que me consideraven roja. I al poc temps resulta que era fatxa i jo no havia canviat de res. El que sí que he tingut molt clar és, com mon pare dia, primer lo teu i lo teu és València. I allò que era una xicoteta idea en aquell moment, perquè no existia o no pareixia que existira ni nacionalisme ni res paregut, doncs poquet a poquet, i afortunadament vaig conèixer gent com vosaltres que me donareu lliçons fantàstiques sobre això. O sigui, jo no soc una nacionalista separatista, jo no soc una nacionalista que vull que el Regne de València siga una altra cosa, però jo sé el que és nacionalisme i el visc. En tota la teva història dins del moviment cultural hauràs conegut gent fabulosa. Sí. Si tingueres que anomenar algú, una o dues persones, com a ídols, com a persones d'admirar, que digues, aquesta persona era el meu ídol, era una persona que admirava moltíssim. Doncs mira, molt proper a mi Manolo Soler Bailo. Va ser per a mi un personatge important, molt important, i una persona tan aguerta a tot i tan liberal dins de la seva ideologia que me va... I en un principi, naturalment, els meus companys de partit, González Lizondo, que després pega el canvi que pega, però en aquell moment, a pesar que era un home en una limitació cultural prou gran, també és de veres que era molt valent i molt atrevit. I a mi sempre m'ha encantat la gent atrevida, m'ha ficat en tots els líos, possiblement perquè vas néixer un dia de bombardeig, però m'agradava també. I Xavier Cas, que després va canviar també, però m'agradava molt Xavier Cas. I professors que me varen marcar, com el que parlàvem fa un moment en el companyer, que era don Enrique, que va ser una persona que me marca moltíssim i que després, moltes voltes, jo me preguntava com faria això, don Enrique? O sigui que sí, a lo llarg de la vida te marquen molt, i una persona que més m'ha marcat és mon pare, perquè era molt considerat,
era liberal, però li vas preguntar un dia, papa, si tu eres republicà, per què estic jo en una escola de monges? I me digué, la meva idea ja la tens, ara que t'expliquen altra i elegixes. Xapó. I això és el que vas fer. Molt bé. O sigui, no me preguntes si soc de dretes o d'esquerres, perquè soc tot el contrari. No ho sé, no ho sé. Has soltat pinzellades ja de ton pare, de la guerra, i és algo que vull enllaçar en el llibre que te publicarem. El llibre que te publicarem en Mosseguelló, Lluna en Peritxeu, narra vivències de postguerra. Sí. És autobiogràfic. Sí. És autobiogràfic, ton pare era comandant de l'Estat Valnom Major. allí també. Valnom. Com era viure la postguerra? Com eren aquests dies? Era molt dura, era molt dura. Si te rodejaves de gent que pensava com tu, pensar que jo estic parlant d'una postguerra que entonces tenia 3 anys. Una de les imatges que jo tinc de mon pare és anar a veure-lo a la càrcel. Imagina't. I una altra imatge que tinc de ma mare, que era una dona de l'Alqueria de Sanchis, filla de llauraors, acomodats, doncs jo recordo a ma mare venent en la porta de la càrcel fruta, perquè d'alguna manera allí les dones una de dos, o se venien carnalment o se mataven a treballar com a bèsties. I sí, era molt dur, recordo ma mare xorrant sang les mans dels prunyons que eixien de llevar en aigua gelada la roba dels soldats. Tot això que narres apareix en el llibre. No tot, però sí. Sí, moltes coses, i n'hi ha una cosa que llama l'atenció, i és que quan te'l llitges, passes fred. Sí. Llegint-lo te trasllades a l'època i passes fred. Sí. I és dels pocs llibres en els que logres introduir-te, sobretot la gent jove que no ha viscut aquesta època com jo, afortunadament, me traslladava allí i passava fred. Sí, era terrible. Recordo que mai en la vida tenia els peus calents, mai en la vida. I ma mare calfava un taulell i el ficava als peus perquè estiguin calentets, i l'olor d'aquestes cases que falta de tot, n'hi havia carburo, no n'hi havia llum, és que podien pagar-la, és que no, doncs carburo, i aquesta olor del carburo la tinc clavada, l'oscuritat de les cases la tinc clavada, i el fred, jo sempre tinc fred en els peus. No m'estranya. Són coses que pareix mentira, perquè afortunadament després millora tot i ja no és el mateix, però aquesta pell diferent a la teua que te cobrís en un moment determinat i durant molt de temps se fa tan teua que no te la lleves mai de damunt. Anem a canviar de terç. El que tu vulguis. Anem a conèixer la Lola que no coneix el valencianisme. Qui és Lola García Broc quan és Lola Seques? Que no coneix el valencianisme? Sí, per exemple, No sé. Lola és creient? Sí. Lola va a missa? No sóc una creient de complir cada volta des que falta el meu mes, vas menys a missa. Però sóc creient, sí. Lola té aficions? Fora del valencianisme, clar. Escriure, A banda d'escriure... obrar, Obrar? sí. Obrar, fer obres? Sí. Però fer reformes en casa? No, Ah, ficar-li la pedra alrededor del xalet, la jardineria No me m'encanta. digues, Sí, de sí, veres? sí. Des d'entonces he tingut dolor en la columna, Com no vas a tenir però dolor? m'encantava a mi agarrar les pedres. Sí, totes les coses. M'agrada tot. a mi m'ha dit un pardalet que a Lola li agrada cosir, Ui! Ara la veia. Sí, que sap fer cada vegada uns tratges de fallera cada vegada millors. sí, bueno, però perquè tinc uns professors en l'escola, perquè està el Indumentària Valenciana i n'hi ha un personatge meravellós, Paco Fortea, i allà tens a l'abuela del grup, perquè veig tu, allí són xiquetes de 20 anys, dones de 30 i algo, i jo. Però sí, m'encanta. Sí, És una dona familiar, Lola? sí, molt. Som mamà gallina. Mamà gallina? Sí. Què vol dir això? Pues m'espollets al meu alrededor i el que faci falta. És curiós, no ho havia escoltat mai, aquesta expressió. M'obliguen a preguntar-te que si tens algun futur projecte editorial en el que, com no, contes un poquillo la teua vida, les teues vivències. Pues mira, sí, però som molt... Ara m'ha fet molt preus, molt, però molt.
La història, per dir-ho, les memòries, que els companys meus, sobretot Juli, sempre està, les memòries, Lola, les memòries. Pues les memòries, conforme passa el temps, se dissolven en el temps. Se va oblidant. I se t'obliden coses. Però, i soc un desastre guardant papers, no se pot entrar en el meu despatxet, no és un despatx, allò és un grapà de coses per el mig. Però es comença a organitzar tot per es començar a escriure tota la trajectòria des del moment en què jo descobrís el valencianisme més actiu, que és el moment en què apareix la Màrfega, i al carrer escric un artícul, el meu home me'l passa a la ciclostil de l'escola, i allà que se n'anem els dos per la nit a repartir el paperet per tots els cotxes, activisme a soles, sense saber si n'hi havia més gent, i que se deia, pues no són fantasmes, perquè deien, veu fantasmes tot el món. Pues vàrem començar així i descobrís que n'hi havia un grapat de gent que pensava igual i que feia activitats i activismes, que era el grup. I entonces allà acabaren els dos. En el grup d'acció valencianista. En el grup d'acció valencianista. Un grup que en aquella època naixqué, pràcticament. Sí, naixqué en aquell moment. A més, era una meravella, és que la gent brollava per tots els puestos. Tot el món volia pertenèixer al grup. Quan no n'hi havia mitjans de comunicació com avui, quan no n'hi havia noves tecnologies i quan se convocaven uns a altres, tenien un rogle que diem nosaltres, cada un tenia 10 persones, els 10 noms, i cridaven a 10, i cada un tenia l'obligació de 10 més. I un moment tenien ple Rosenthal, l'Ajuntament, que curiós. A dia d'avui, en les noves tecnologies, WhatsApp i demés... La gent treballa amb el ditet, però no és al carrer. Allí hi siguem al carrer. Estem perdent el carrer. Totalment. Bueno, dins de tot això, estem d'enhorabona perquè una editorial que publica en llengua valenciana com la nostra complís 10 anys. Dins d'aixòs 10 anys, de tot el que hem publicat, que tu coneixes quasi totes les obres... Jo crec que totes. En quina te quedaries? Quina és la que diries? Esta obra, per mi, és la... Doncs mira, m'agrada molt, ara que el nom exacte no te'l sé dir, que és quan se publica a continuació de Convenció. El llibre El consens per al futur? El consens per al futur. M'encanta. I, de fet, ara que vull fer la història de tot el moment d'Unió Valenciana, des del principi al final, d'Unió Valenciana, de Coalició Valenciana, i de tota l'explicació en relació a la falla, és el que m'has preguntat si n'hi ha alguna cosa en ment. Que el faça i l'acabe? No ho sé. Que l'intente? Segur. Però tinc molt la mala costum de començar coses que no acabe. I aquest llibre ara li pegué miradetes perquè són coses que m'agraden. No, jo és que vosaltres digueu, és que Mosseguello, no, jo en Mosseguello he descobert moltes coses. Moltes coses. Per cert, mira si he descobert coses que la primera volta que vas perdre una votació va ser en vosaltres. Fixa't. I no se m'ha oblidat. Ho tens clavat per ahí. El teu. No, això no s'oblida, això ensenya. Això ensenya. Sí. Saps que en l'editorial no mos agrada publicar qualsevol cosa, tot passa un control de qualitat, tot passa per un satxell editorial en el sentit de que enguany anem a centrar-se en aquestes obres, A, B i C. Per què? Perquè és el que la gent demana. I potser en aquest moment donat l'obra que tu mos presentares no encaixava. Potser a dia d'avui sí que podria encaixar. Ah, sí? No ho sé, tot està... Però te referisses a Lluna? No, Lluna ja s'ha publicat. Sí, me digueres, no teníem esta idea d'algunes coses i l'anem a publicar. I entonces a què te referisses? A què? Al Cuquet? Al Cuquet, clar, al Cuquet. Però això és una altra història. Això és una altra història. A banda de lo nostre, per últim ja, què trobes a faltar en el mercat editorial valencià? No en nosaltres, en general, què dius? Jolín, és que no n'hi ha d'això. Sense dubte, material per a les escoles. Material infantil. Sense dubte. Perquè no poden lluitar si l'únic que t'arriba a les mans és precisament tot el contrari de lo que és el valencianisme, el que és la nostra llengua i el que és el nostre territori. Això és el que fa falta. És que, a més, quan varen, al poquet temps del GAV, vas crear mestres i llicenciats del Regne Valencià, la nostra feina era agarrar tots els llibres que se publicaven i a la Casa Real enviaven la queixa pensant que la Casa Real era de veres rei de València. I, clar, una altra cosa que m'ensenya que el postturisme no és la realitat que busquem, no varen fer ni cas.
Però és que han passat vora 40 anys i continuen sense tindre material per a les escoles, audiovisual o senzillament llibres, o llibres de fitxes. Vosaltres vareu fer alguns de xiquets, però falta molt, perquè els pares que estan dispostos a fer una denúncia o a fer alguna cosa te diuen, bueno, i si això no ho tenim, en què treballem? En la meva escola no entren llibres contaminats, però com treballes sense llibres contaminats? Perquè afortunadament els professors que són valencianistes i saben explicar-les als xiques, mira, això que diu no és així per esta raó i esta raó i esta raó. Això no n'hi ha. No podem, els que, per mi ja és tard, però els que se dediquen a formar valencians en orgull de poble, no poden treballar si no tenen un material bo. I això no existeix, lamentablement. Me quede en esta reflexió. Me queda el guant. Donar-te les gràcies, agrair-te la teua assistència al nostre Chester, dir-te que és un autèntic plaer que estigues ací, que mos hagis donat l'oportunitat de publicar-te, que mos dones l'oportunitat el dia de demà, si vols traure el llibre de les teues memòries, i deixar-te un minut per a despedir-te als nostres espectadors mirant aquella càmera per si vols dir-los alguna cosa. Pues jo estic més satisfeta que vosaltres en estar ací, perquè vosaltres haveu sigut uns mestres meus de valencianisme. Una per la vostra llavor, important, valenta i reivindicativa. Per tant, no me dones les gràcies. Jo no estaria ací si tu no estigueres ahí. Per tant, tot és, al final, és una cadena que està unint sentiments i està unint solucions que busquem i a soles no podríem trobar-les. I agrair-vos que en un llibret de tan poquet, vamos, que és un llibret, vosaltres li donareu la importància que li donareu i això, els que escrivim alguna cosa, no com l'autor amic que escriu tantíssim i estupendament bé, ens dona una satisfacció personal i ens obliga possiblement a fer alguna cosa més que si no, no ho farien. Encara que l'edat limita molt, però molt, encara que parega que no, arriba un moment que tens que consultar inclús el diccionari i això no m'havia passat en la vida. Agraïda a vosaltres i amunt perquè feu moltíssima falta. Moltes gràcies.